Univers Faller presenta el concurs de teatre faller en llengua valenciana, organitzada per Junta Central Fallera. Obra promoció. Dimecres 19 de setembre, a les 9 i mitja. Divorciades, evangèliques i vegetarianes. Falla Mercat de Russafa. Obra de Gustavo Ott, dirigida per Raúl Teruel Teruel. No recomendada per a menors de 18 anys. Simnosi. Esta obra es una comedia divertida repleta de humor y crítica que destila una moralidad profunda. Esta peça vol arribar a la grandesa del ánima analizant les xicotetes coses de la vida, volent que l'espectador es veja ell mateix en algun dels moments de la trama.